El meu treball es centra en la utilització de la tecnologia per a finalitats solidàries, és a dir, en veure com la tecnologia pot ser útil en situacions d'emergència humanitària i concretament m'he centrat en la problemàtica dels refugiats i he elaborat una planificació d'un assentament temporal per a refugiats que sigui capaç de donar resposta a totes les necessitats humanitàries essencials. És un fenomen que ja no es pot considerar que sigui ni temporal ni de curt termini i, per tant, vaig veure que era necessari fer alguna cosa al respecte. Crec que tothom ho sap, vull dir, és el que es veu a les notícies cada dia. I vaig considerar que la tecnologia podia jugar un paper molt important en aquest fet. Sobretot em vaig centrar més en la part de l'urbanisme, perquè el que vaig veure va ser que molts dels camps dels assentaments temporals per refugiats que existeixen actualment han sorgit improvisats i, per tant, no tenen una organització planificada, i vaig pensar que si això es fes, és a dir, si es planifiqués abans de construir l'assentament, això podria ajudar a que augmentés el benestar de les persones que l'habiten. Jo vaig investigar molts mòduls arquitectònics que estan dissenyats especialment per a aquestes situacions d'emergència humanitària i que quan veiem les notícies o veiem això, assentaments, és evident que no estan sent utilitzats i crec que se'n pot treure molt més partit. Crec que seria la conclusió principal. En el meu projecte, en termes de sostenibilitat, em vaig centrar sobretot en mirar d'incloure elements que permetessin principalment obtenir l'energia de forma renovable. Vaig buscar, per exemple, el mòdul que vaig escollir, vaig mirar que disposés, en aquest cas disposa de plaques solars, per tal d'obtenir l'energia necessària per fer funcionar tots els elements del mateix mòdul, com ara la cuina o les llums, però també em vaig centrar ja més en qüestions d'orientació, és a dir, vaig mirar de situar els mòduls de manera que que rebessin la màxima llum solar possible i així no haver d'utilitzar tant la llum artificial. Alhora també vaig mirar de crear espais en l'assentament on s'hi poguessin posar instal·lacions tant per la recaptació d'energia com per tractament d'aigües, és a dir, que l'assentament fos funcional per si mateix i no hagués de dependre d'altres instal·lacions a part. He escollit d'estudis Enginyeria de Disseny Industrial i Desenvolupament de Producte a la UPC, concretament a Terrassa, a l'ESTELLAT, i de moment estic molt contenta, m'està agradant molt i espero que continuï així. Porto poc temps, però crec que he escollit bé. El fet que un jurat consideri que es mereix un reconeixement, doncs, evidentment fa moltíssima il·lusió i la veritat és que em va posar molt contenta.